Imaginem que volem convertir el número decimal 176 a binari. Bé, doncs el que hem de fer és començar dividint 176 entre 2 i això ens dona 88 i el residu és 0. El que fem ara és apuntar aquí el residu i el que farem a continuació és dividir el resultat 88 entre 2 una altra volta. Això ens dona 44. Residu 0. L'apuntem. Agafem una altra volta el resultat. 44 entre 2. I això dona 22. Residu 0. Seguim apuntant. I seguim dividint. 22 entre 2 a 11. Residu 0. 0. Seguim dividint. 11 entre 2 a 5. Però ara el residu és un 1 i l'apuntem igualment. Seguim. 5 entre 2 a 2. Un 1 i l'apuntem. 2 entre 2 a 1. Residu 0 i l'apuntem. I finalment 1 entre 2 a 0 i el residu és un 1 i l'apuntem també. D'acord? Doncs, amb tot això, ara el que hem de fer és agafar tots els residus de baix cap a dalt i apuntar-los aquí. Comencem. De baix cap a dalt. Un 1, un 0, un 1, un altre 1, 0, 0, 0 i 0. I aquesta és la traducció de 176 a base 2.